Bon capvespre. Comencem a agrair-vos que hàgiu vingut a compartir aquesta tertúlia filosòfica nocturna. Alguns crec que ja l'any passat vareu ser-hi, o fa 2 anys. Només recordar-vos, abans de presentar els amics de la taula rodona d'avui, només recordar-vos que per als que encara no acabeu de venir o no esteu situats o heu entrat per allà, aquí fora hi ha la peça, la instal·lació de Francesc Abat, que dona lloc a l'òpera que agafem per portar-la cap al diàleg, que dona lloc a l'òpera aperta d'aquest any, que és la instal·lació Spuren o rastres de Francesc Abat, que és del fons del museu, i una altra, que és la que s'ha convidat a 2 artistes contemporànies, la Lourdes Basolí d'aquí Granollers i a la Francesca Coco, que interpretessin, que partint de l'obra de Francesc Abat creessin una obra nova, que és molt i molt interessant i que les teniu aquí fora. Convidar-vos a això i convidar-vos també a dir-vos que avui és la segona jornada, que demà, ja abans de presentar, i així us convido, demà farem la tercera sessió, la tercera jornada d'aquest òpera aperta. Serà matí tarda de diàlegs i estem molt contents perquè per primera vegada sortim a la Porxada, que ja és un espai de diàleg d'origen, una plaça pública i un lloc de mercat, d'intercanvi, en aquest cas d'idees, i esteu molt convidats demà al matí. I ara sí, presentar-vos, és un goig tenir avui aquí, dir que havíem de ser 3 i en Mariano Fernández està amb Covid, de manera que inevitablement no hi és. No ens pot seguir ni en directe com demanava, perquè aquest any no ho fem en streaming, però ens podrà veure, us podrà escoltar d'aquí uns dies perquè quedarà penjat al canal de YouTube del museu. I en Fèlix Raval ja havia estat aquí l'any passat i l'altre. Estem molt contents d'anar fent cada any amb la Universitat Popular de Granollers i en concret amb la tertúlia de filosofia i amb les ànimes de la universitat, que són en Mariano Fernández i en Fèlix Raval, tots 2 professors de filosofia, tots 2 personatges implicats en que la filosofia es converteixi en una eina de convivència pública, amb diferents entitats, amb diferents equips de treball i en aquest cas col·laborant amb Òpera Aperta. I aquest any, l'any passat sempre fem aquest format, ja és el 3è any, ells 2 i una persona convidada, i aquest any molt contents de poder tenir en Josep Maria Roger. En Josep Maria Roger el coneixeu sobradament a Granollers, és pianista, és músic, és musicòleg, és arranjador, i quan llegeixes la seva biografia, la teniu aquí en breu, doncs et quedes impressionat de les col·laboracions que has fet amb músics de renom i amb músics de diferents instruments, amb formacions de cambra, amb més d'orquestra, i jo ara la referia molt malament, la biografia, perquè jo de música no en sé, però només sé que a més ets un bon contertuli, un gran conversador, un humanista, i que tindrem una conversa molt interessant, i a més el títol que vosaltres mateixos veu proposar, que és Caminant amb la filosofia i la música. Si aquesta tarda hem tingut la mirada de l'antropologia, ja que parlem de viatge, doncs és inevitable que parlem dels filòsofs caminen i pensen caminant, i els músics creen caminant, i és tot plegat una metàfora també del viatge. Vull dir que endavant, i després obrim el torn de paraules. En primer lloc, bona nit a tothom. Donar les gràcies al museu, a la Glòria i a la Cristina per un any més haver-nos convidat a la tertúlia de filosofia, haver comptat amb nosaltres. Per nosaltres és un plaer ser aquí. Cada any, tal com han dit, és a dir, hem buscat la tertúlia, hem buscat algú que fos d'un camp del coneixement diferent al nostre. La primera vegada vam portar un matemàtic. La filosofia i la matemàtica sempre han anat molt unides, és a dir, començant pel pitagorisme. Vaig pensar que Pitàgores va elaborar tota la seva concepció del món a partir de la música. Per tant, és a dir, la matemàtica ja estava allà. El mateix podem dir de Galileu, etc. O sigui, l'any passat vam portar amb una persona, és a dir, del teatre, perquè el tema era la persona i la personalitat, i a partir d'aquí vam fer un debat, és a dir, un diàleg al voltant d'aquest món. I avui hem portat un músic, perquè, bé, com diem, és tal com he dit, és a dir, la música també no deixa de respondre en part a una estructura matemàtica a partir de la qual s'han construït concepcions del món. D'aquí que estem encantats que el Josep Maria hagués acceptat aquesta invitació. Bé,
D'entrada, l'òpera aperta d'aquest any té per títol Rastre, deriva, viatge. I aleshores, doncs bé, d'aquestes tres paraules, si ens quedem jo em quedaré amb la paraula viatge. I la paraula viatge, és a dir, doncs d'entrada, la paraula viatge ens porta a molts tipus de viatges. És a dir, tindríem el que podríem denominar un viatge físic, que és el traslladar-se d'un lloc a un altre, que el viatge físic el podem fer-ho per conèixer el món, també ho podem fer-ho per anar a la recerca d'algun mestre. Per exemple, Aristòtil deixa la seva ciutat per anar-se'n a Atenes per poder estar a l'escola de Plató. També es pot fer el viatge, com també faran els músics, és a dir, també hi ha músics que també fan viatges, és a dir, per poder anar a la recerca del mestre. És a dir, que aquest és un tipus de viatge, és a dir, el viatge físic. Després també tindríem, és a dir, el viatge que podríem denominar el viatge espiritual. El viatge espiritual, a l'inici el podríem trobar, per exemple, amb aquell viatge que fa, si recordeu l'Odissea, quan Odisseu ha d'anar al món dels morts. D'alguna manera això és un viatge espiritual, és a dir, que d'alguna manera és molt probable que tingués influència del món xamànic, és a dir, en el qual d'alguna manera es feien viatges, que l'ànima d'alguna forma se separava del cos i podia fer el seu viatge. I això ho trobaríem segurament aquí. I això, aquest tipus de viatge també ho trobarem, és a dir, amb la filosofia, en el cas de Parmènides. Parmènides també ens proposa en el seu poema, també ens proposa un viatge al món dels morts, al món de l'Hades, és a dir, perquè el món al qual ell va per poder ser savi és aquest món. Per tant, aquest tipus de viatge espiritual el trobem. Després tenim també un altre tipus de viatge, que és el que podríem denominar el viatge a l'interior d'un mateix, que hauria començat segurament amb Sòcrates, amb el seu coneix-te tu mateix, que és un viatge cap al teu interior, a saber com ets, que això després hauria tingut la seva continuació probablement amb els místics, que també fan un viatge cap al seu interior, però en aquest cas del que es tracta és d'arribar a trobar en la seva ànima, han de trobar a Déu, és a dir, que també produeix això és un viatge. I després hi ha el punt culminant segurament d'aquest tipus de viatge espiritual místic, el trobaríem amb la psicoanàlisi. La psicoanàlisi també què és el que fa? No deixa de ser també un viatge cap a l'interior nostre, que en aquest cas el que anem és a la recerca de l'inconscient, és a dir, d'aquella part més amagada, d'aquella part més fosca que hi hauria dins nostre. Per tant, és a dir, això formaria part d'aquest tipus de viatge, que jo denomino el viatge espiritual. Bé, a l'hora de fer viatges, també us podem fer de moltes maneres, és a dir, aquí fora tenim l'exposició, hi ha un viatge amb avió, un amb tren i un amb vaixell, però hi ha també el viatge més clàssic de sempre, el més antic, que és el caminar, que és una forma de viatjar. Caminar, que és la que ha fet servir la humanitat des de sempre. És aquella que és la més fàcil, no es necessiten gaires coses, és a dir, només necessitem posar-nos-hi. I amb el viatge i amb aquest tipus de viatge, és a dir, amb aquest caminar, també, és a dir, el que fem és entrar en contacte amb el món d'una manera diferent, la velocitat és una altra, els ritmes són uns altres, però estem entrant en contacte amb el món. Doncs aleshores, aquest tipus de viatge, és a dir, aquest caminar, la presència del caminar, també la trobarem a la història de la filosofia. És a dir, trobarem tot un seguit d'obres que ens parlaran d'aquest caminar. Bé, el caminar és implícit a la música. De fet, la música és una eina expressiva que es desenvolupa en el temps, per tant, és molt en la línia del que deia, justament de la línia Paul Klee, que deia la línia és un punt que es posa a caminar. La música també és un so que es posa a caminar. I aleshores això, per tant, és una condició implícita. D'aquí ve que el moviment de la música s'hagi expressat també amb aquestes paraules d'andante, que prové sempre de l'italià en general, ara ja no tant, però andante, allegro, adagio, sempre en referència al caminar, a córrer més o menys, caminar més lent, però moure's, sempre moure's. Per tant, aquesta és en primer lloc, la música es mou, i la música la reflexem justament amb un pensament
en moviment, perdó, la música camina. Amb el jazz ho tenen molt clar, això. Tenen un moviment que ja amb el baix es diuen walking bass, el pum, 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 patum, pum, pum. Això és molt gràfic, o tenen la paraula swing, que també defineix molt bé. Per tant, la música. Però la música la fan els músics, i els músics caminen. És cèlebre les passejades de després de dinar de Beethoven amb un full, amb notes, o Gustav Mahler. Gustav Mahler ja s'ho prenia més en sèrio, que mirava més, parlava de diversos quilòmetres al dia després de dinar també amb la llibreteta, o Britten, que diu que si no camina no pot planificar el que ha de fer després, o exemple, Bach, per exemple, que en Bach es diu que, el qual no és factible, però us ho explicaré, va fer un viatge a 20 anys per anar a veure a 400 quilòmetres Buxtehude. Buxtehude era el millor organista d'Alemanya del seu temps i el jove Bach li faltaven referents a l'entorn i per tant demana un permís al Consell de la ciutat i se'n va. Es diu que la va fer peu, és molt improbable, però en tot cas va fer aquest primer viatge, diguéssim, que és un viatge d'aprenentatge, com gairebé és obligat, encara ara. Vull dir, sempre l'aprenentatge, sobretot en qüestions artístiques, implica el viatge, perquè no tens els referents sempre al costat de casa. I, per tant, cal viatjar en aquest sentit. Viatge primer d'aprenentatge. En aquest cas de Bach va ser emblemàtic perquè va demanar permís per un mes i va estar 4 mesos perquè va quedar encantat i va ser per ell una gran cosa, va ser una il·luminació i el van castigar i després li va faltar poc temps per marxar a un altre lloc. Però el viatge és un element d'aprenentatge imprescindible gairebé en música. Viatge, per exemple, aquest més de Mozart, un Mozart infant, que sempre ha estat, que viatgen amb tota la família, demanen l'excedència al pare, que el pare, que era un dels millors músics d'Europa del seu temps, que sóc jo? Bé. Mozart va fer un viatge que va durar 3 anys, des dels 7 fins als 10 anys, amb els pares, amb la seva germana gran, que tenia 5 més, i per tant és un viatge que sempre s'ha criticat en general, tot i que el pare, és curiós, s'adona que té un fill que no pot ensenyar-li res més, que ho absorbeix tot, i el pare era un dels grans músics europeus, i se'n va de cort en cort, primer també per obtenir uns beneficis per continuar el viatge, justament, però se'n va a llocs on pugui trobar els millors músics. I va a França, i va a Anglaterra amb el fill petit Bach, el Bach anglès, que era Christian Bach, que era un dels millors músics europeus, i a Amsterdam, a París, etc. I clar, un nen que el tenen a la falda, les reines, i que es posa malalt i que li passa de tot, perquè el viatge era complicat, els viatges al segle XVIII. I per tant, viatges d'aprenentatge que són molt importants. O, per exemple, el viatge de Mahler, que ja el fa més gran, que és l'avantatge de fer-ho quan toca, però en el cas, ja dic, de Mozart, era un cas especial perquè era el músic més dotat, amb l'aprenentatge més adequat i el millor, o sigui, el millor talent amb la millor educació possible. Això és un miracle irrepetible que no s'ha donat més. Tots els altres són més normalets, són talents enormes però més normalets. El cas, per exemple, de Mahler també és un talent més normalet, però també fa un viatge, i aquests viatges ja serveix per, a la vegada són inspiradors i comencen a composar obres importantíssimes. Una d'elles, el cas de Mahler, per exemple, és les cançons del Caminant, que són per veu i piano en origen i després va orquestrar de manera magistral i que són una de les obres més cèlebres seves. Per tant, tenim aquesta figura que va aprendre, es mou, però llavors ja es va
diguem-ne, aposentant, es va agafant nous horitzons, noves. I això és el que passa molt amb Liszt, per exemple. Liszt neix a Hongria, bueno, ara neix a un poble que ara és Àustria, però aleshores era Hongria, se'n va a Viena, que era relativament a prop, quasi bé no es pot considerar un viatge, va estudiar amb un deixeble de Beethoven que es deia Carl Czerny, i després se'n va a París molt jove, però a París ja és tot un altre món i comença a composar, i sobretot s'ajunta amb una comtessa rica que s'instal·la amb ella a Ginebra, a Itàlia, i fa unes obres fantàstiques que se'n diuen anys de peregrinatge i que són dedicades als valls de Suïssa o a les muntanyes. Per tant, aquest és un implícit, el viatge, el moure's, la música es mou i els músics també. Que apareixerà al caminar. No serà un tema, és a dir, el tema no serà aquest, però sí que hi apareix al caminar. Així, per exemple, si agafem a Plató, si agafem les dues obres més importants de Plató, que són la República i les lleis, les dues, el marc, el context que hi posen és caminar. És a dir, en el cas de la República, Sòcrates i els seus amics deixebles van des d'Atenes cap al Pireu, és a dir, cap al port. A mig camí paren a descansar a casa d'un noble, que és el senyor Cèfal, i allà tindrà lloc la conversa sobre com ha de ser una ciutat ideal, com ha de ser un sistema polític just. És a dir, el caminar ha sigut l'excusa d'alguna manera, però és el marc que hi posa. Si agafem les lleis, en el cas de les lleis sí que l'obra té lloc al llarg d'un caminar. És a dir, l'obra Les lleis passa a estar ambientada a la ciutat de Creta, allà es troben tres personatges, és a dir, un atenenc, un cretenc i un espartà. I tots tres començaran a parlar al voltant del tema de les lleis. I ho faran mentre van caminant, és a dir, estan caminant, està ambientada, com dic, a Creta, és a dir, el sol deu caure, perquè inclús a l'obra ens va dient que aprofiten les estones que paren sota els arbres per anar parlant al voltant de quines són les millors lleis, i d'aquesta manera Plató ens va fent com una espècie de retrat de com era la situació política que hi havia en aquells moments a Grècia. És a dir, per tant, aquí apareix el caminar, serien les primeres. Després també, per exemple, tindríem Aristòtil, és a dir, ell no parla del caminar, però sabem que ell les seves classes les feia caminant. És a dir, de fet, se li diu les seves coses, se les coneix amb el nom dels peripatètics. És a dir, l'escola d'Aristòtil tenia com una espècie de pati, és a dir, un jardí, i aleshores anaven caminant al voltant d'aquell pati i allà anaven parlant, anaven discutint de filosofia. Per tant, ja es feia caminant, era l'acte de caminar. El mateix podem dir, si anem cap a l'època medieval, ens trobem trobar cap a la Reforma, és a dir, ens trobem trobar amb un Erasme de Rotterdam, que escriurà moltíssimes obres, però també n'escriurà algunes que es diuen Els banquets, i en els banquets té un que és el banquet religiós, que és una meravella de text, és a dir, es du a terme una crítica a la religió catòlica d'aquells moments, és a dir, el fet que la burgesia es feien pintar, pagaven diners per aparèixer pintats a les esglésies, etc. I aleshores tot té lloc en una casa, i després de menjar surten pel jardí de la casa a caminar, a passejar. És a dir, que per tant va apareixent aquest tema. Ara bé, quan apareix el tema d'alguna manera amb el seu esplendor, ja ens anem d'anar ja cap al segle XVII-XVIII. I això passarà, per exemple, amb Rousseau. Rousseau, és a dir, les seves tindrà un parell d'obres dedicades al caminar. Ell és un gran caminant, és a dir, caminava moltíssim, però a part també dedica, com dic, dues obres al caminar. Una són les Confessions, que és una obra que ell escriu amb la que deixa molt clar, és a dir, que l'han de publicar després de la seva mort, i fa això perquè, és a dir, en aquesta obra posa a caudo a força gent i no volia que li contestessin. I aleshores la publica, diu que s'ha de publicar quan ell estigui mort. I després l'altra obra que farà és la del caminar, és una que tindrà per títol El caminant solitari. I en aquesta obra, és a dir, està centrada en el caminar, és a dir, està escrita els últims anys de la seva vida, ell viu a París, havia triomfat, és a dir, ell havia sigut un home que havia acabat triomfant, és a dir, sobretot amb les obres, amb les seves novel·les, amb l'Eloïssa, és a dir, havia triomfat, però després també vindrà, és a dir, a partir d'una obra amb la que d'alguna manera criticarà la figura de Jesucrist, tot i que ell és creient, és a dir, Rousseau és un deista, és a dir, creu que Déu existeix, creu que l'ànima és immortal i se les tindrà, per exemple, amb Diderot, per aquests temes,
però vull dir que ell és un creient però no accepta, és a dir, critica el fet que es cregui que Jesucrist és fill de Déu, és a dir, etc. Aleshores això es farà que sigui denunciat, que hagi de marxar de París, viurà unes temporades, s'haurà d'exiliar a Anglaterra, després també viurà per Ginebra, i els últims anys de la seva vida els passa a París, novament torna a París, i aleshores es dedicarà a caminar i escriurà una obra, és a dir, al voltant del caminar. I aleshores en aquesta obra sí que el tema ja és el caminar, és el tema. Camina, ens va descrivint el que va veient, és a dir, es farà botànic, és a dir, ens anirà recollint plantes, ens explicarà les plantes que va veient, i farà tota una recol·lecció. També anirà parlant d'ell mateix, anirà parlant de la seva vida, és a dir, anirà d'alguna manera analitzant com ha estat tot el seu passat, parlarà de la soledat, és a dir, tot això estarà ambientat en els passejos, és a dir, amb les caminates que hi fa pels voltants de París. Un altre autor que també ens escriurà una obra dedicada que també apareixerà al caminar és el Diderot, com he dit. És a dir, durant molts anys van ser amics, després van acabar partits perquè Diderot serà un ateu radical, és a dir, mentre que l'altre és un deista, ell acabarà sent un ateu, és a dir, sense remei. El fet és que si anem al Partenon de París, és a dir, allà en el Partenon hi ha enterrat Rousseau, hi ha enterrat també d'Alembert, però no hi és Diderot. Diderot no està en el Partenon, és a dir, està enterrat en una església, és a dir, en una fossa comuna, que els capellans que hi ha en aquella església, és a dir, no diuen que ja està enterrat Diderot. És a dir, per tant, Diderot, és a dir, era la bèstia negra. Doncs bé, té una obra que jo recomano sempre, parlant amb or, que és el passeig de l'Escèptic. És una obra que no es va publicar en vida d'ell, és una obra que un inspector de la policia la va robar de la biblioteca de Diderot, però en lloc de destruir-la, que és el que havia de fer per les lleis, la va guardar. I un cop mort Diderot, l'obra es va publicar. I aleshores, és a dir, és una obra que és una sàtira, però molt ben escrita, i aleshores ens planteja que hi ha tres tipus, que estaríem com una espècie de casa, que hi haurien tres grans avingudes per on la gent camina. Una avinguda li posa el nom de l'avinguda de les Espines, l'altra és l'avinguda de les Flors i l'altra és l'avinguda del Plaer. Són les tres avingudes. L'avinguda de les Espines, per allà hi ha caminant unes persones que van de blanc, totes de blanc, amb els ulls tapats. Tota la seva preocupació és que aquell vestit no es taqui, són les persones, els creients, és a dir, són els catòlics creients, van amb els ulls tapats perquè mai han vist a Déu, és a dir, no necessiten veure'l, és a dir, que per tant poden anar amb els ulls tapats, és a dir, que ells s'ho creuen tot, és a dir, no tenen cap tipus de problema. El vestit blanc és la consciència, el seu problema és que la consciència no està aquí, és a dir, no poden fer res que posi taques a la seva consciència. El segon passeig, que és el camí de les flors, és pel que van els filòsofs. I allà posen en debat filòsofs materialistes, espinocistes, que van discutint, que van parlant entre ells. I després hi ha la tercera avinguda, que és l'avinguda del plaer, que és l'avinguda per la qual passen aquelles persones que simplement la seva vida gira al voltant de donar satisfacció als seus desitjos. El que és divertit és que contínuament ens explica, diu, els de la vida, els del camí de les espines s'escapen i se'n van cap a la via del plaer. El que passa que, clar, és a dir, allà tenen remordiments perquè se'ls taca el vestit i llavors han de sortir corrents novament a netejar-se aquell vestit perquè, clar, és a dir, el vestit sempre ha d'estar blanc. Aleshores és tota una sàtira molt ben feta. Jo us dic, us recomano la lectura d'aquest text perquè està molt bé sobre el caminar. I això és l'obra del senyor, com digués, d'en Diderot. Després també el que tenim, tal com ha dit, és a dir, que hi ha músics que caminen després de menjar, és a dir, doncs això també ho trobarem, és a dir, també trobem, per exemple, Kant, és a dir, Kant era una persona que ell caminava, no parla del caminar, perquè no en parla, però ell sabem que ell sortia sempre a la mateixa hora i sempre hi ha l'anècdota, sempre es diu l'anècdota que la gent de Königsberg sabien l'hora aquella quan ell passava, perquè sempre era a la mateixa hora, és a dir, l'anècdota que hi ha, i que només es va retrasar 2 dies. 2 dies la gent que es guiaven, si això és cert, que es guiaven pel seu caminar, 2 dies va caminar tard, va caminar fora d'hora. Una és el dia que es va proclamar la Revolució Francesa, aquest dia l'home estava al costat de la Revolució, amb el que significa a nivell ideal. Una altra cosa és
les matances, etc. Però d'entrada ell està amb la Revolució Francesa, per tant aquí dia arriba tard, i després també arribarà tard el dia que va rebre l'obra de Rousseau de les Confessions. És a dir, aquests 2 dies l'home es veu que es va retrasar. Després també tenim a Kierkegaard. Kierkegaard també sortia a caminar per la seva ciutat, és a dir, també feia moltes caminades al voltant de la seva ciutat, és a dir, tenia uns horaris estranys de treball i també caminava moltíssim. Clar, en el cas de Rousseau, és a dir, va posar en marxa un tipus de caminar que és el caminar romàntic. És a dir, que és un caminar que això s'ha tingut tota una tradició dins de la corrent del romanticisme. Rousseau, fixem-nos que també s'ha de dir que també era músic, és a dir, va escriure composicions musicals i també, és a dir, en copiava, és a dir, durant molts anys es va guanyar la vida com copista d'obres musicals. Per tant, aquí també tornem a tenir un altre lligam amb la música. I després, si anem cap al gran caminant, és a dir, si d'alguna manera hem de parlar d'un filòsof caminant per excel·lència i que el caminar és tema de la seva obra, perquè és a dir, estarà ple, és a dir, la seva obra està ple de vocabulari del caminar, és el cas de Nietzsche. Nietzsche és el caminant per excel·lència, és el caminant de les alçades, és a dir, ell camina, és a dir, si Rousseau ho fa pel voltant de París, és a dir, pels camps que hi ha pel voltant de París, Nietzsche ho farà per les altituds, és a dir, ho farà bàsicament pels Alps, caminant a 2.000 metres d'alçada, és a dir, que serà per ell, és a dir, serà la seva meravella, és a dir, estar a 2.000 metres d'alçada, veure's per sobre dels altres, és a dir, la sensació que ell està per sobre de tot, i aleshores ell caminava moltíssim, és a dir, feia caminates de 7 i 8 hores diàries, és a dir, quan estava als Alps. De fet, també hi passava temporades, donat que ell, d'entrada Nietzsche, ell havia sigut professor d'universitat molt jove, amb 25 anys era professor d'universitat, el que succeeix que ell tenia problemes de salut i els problemes de salut van fer que l'hagués de deixar molt aviat. És a dir, va estar treballant pocs anys a la universitat i els anys que va estar-hi treballant van ser anys, és a dir, en els quals va tenir que agafar forces períodes en què l'havia de deixar. Aleshores, bé, a les seves obres hi ha una obra amb la qual el caminar és l'element més important, que és l'Així va parlar Zaratustra, que és l'obra més important d'ell. És a dir, els historiadors divideixen l'obra de Nietzsche en 3 grans períodes, que denominarien seria la filosofia del matí, que són les primeres obres, les quals també trobaríem com a obra més important seria El naixement de la tragèdia, que és una obra que està escrita sota la inspiració del que en aquells moments era el seu amic Wagner, molt amics, és a dir, per una amistat que acabarà també fatal. No està clar per què, és a dir, d'entrada un dels motius és ideològic, és a dir, quan són amics Nietzsche i Wagner, els dos són ateus, els dos estan en contra de l'emperador, això ho tenen molt clar, i d'alguna manera tots dos, és a dir, no tenen cap tipus de... no són crítics amb el judaïsme. És a dir, això ho comparteixen. En els primers temps, que és quan el jove Nietzsche coneix a Wagner, és a dir, Nietzsche tenia uns 20 i pocs anys i Wagner en tenia 50 i pico. Doncs bé, quan es coneixen, és a dir, una gran amistat, pel mig també hi havia la dona de Wagner, la Cosima Wagner, que clar, la Cosima Wagner tenia la mateixa edat que Nietzsche, i llavors això també suposo jo que també havia de complicar les coses una miqueta. Però bé, d'entrada, és a dir, són amics, és a dir, durant uns anys, és a dir, ell escriu El naixement de la tragèdia, que és un homenatge, és tot un homenatge a la música de Wagner, llavors ens diu que la música de Wagner és la que ens permet, la que possibilita que puguem comprendre com és el món, perquè ja estan, els dos grans instints estan allà posats, no? Que són Apol·lo i Dionís, és a dir, aleshores això està ja posat, aleshores aquests instints vitals estan allà representats. Doncs bé, després d'aquesta obra, és a dir, vindrà la baralla amb Wagner, i la baralla amb Wagner vindrà donada perquè Wagner es farà cristià, és a dir, que serà quan deixa la ciutat a la que estava, que és Tribschen, i passarà a Bayreuth, on es construirà el gran teatre operístic on es representaran les òperes de Wagner, i el dia de l'estrena d'aquest teatre hi anirà l'emperador. Per tant, és a dir, ell es farà cristià, l'emperador anirà a les seves representacions i es convertirà, passarà a ser també un antisemita. Cosa, és a dir, que Nietzsche mai ho va ser. És a dir, molt se l'ha relacionat amb el feixisme, etc., que això seria un altre tema que ja en podríem parlar, però és a dir, en cap moment ell ho va ser. Aleshores vindrà la seva obra
Posteriorment vindria, després de la filosofia del matí, doncs tindríem la filosofia del migdia, que la filosofia del migdia és el punt més àlgid. El punt més àlgid al qual arriba el sol, és a dir, per tant, el punt més àlgid al que arriba el seu pensament, que és l'Així va parlar Zaratrusta. L'Així va parlar Zaratrusta és una obra en què, com dic, el caminar ja està molt present, perquè de fet Zaratrusta, el nom de l'obra ve donada perquè, és a dir, és el nom d'un profeta persa de l'any del 5.000 abans de Crist aproximadament, que segons Nietzsche és el que havia introduït el cristianisme. És a dir, el que havia introduït, si no el cristianisme, la moral cristiana. És a dir, havia introduït la separació dels mons, etc. És a dir, havia introduït el que és la moral tradicional. Això ho havia introduït aquest home. Aleshores, com ell és un crític amb la moral tradicional, doncs creu que ha de ser el Zaratrusta qui posi, qui digui, d'alguna manera, és a dir, la nova moral. Aleshores, doncs bé, Zaratrusta, és a dir, al llarg de l'obra, estarà contínuament pujant i baixant de les muntanyes. És a dir, que, per tant, el tema del caminar contínuament estarà allà dintre present. I aleshores és una obra, aquesta que té, inicialment tenia 3 parts i un pròleg, perquè havia de ser, és a dir, els especialistes diuen que pot ser vista com una òpera, amb la seva introducció i els 3 actes. Ell s'hi basava molt en la música. És a dir, i d'entrada diuen això, que podria ser una òpera, però que també podria ser una sinfonia, perquè té un pròleg en el que es presenten tots els temes i després ve les 3 parts. Molta part de la seva obra ja és estructurada musicalment, perquè hi ha un estudi molt important últimament que l'he descobert aquests dies preparant això, i que la música va ser un dels elements que va distanciar Wagner de Nietzsche. Més que no pas, inclús la tendència de Schopenhauer, que Wagner era molt de Schopenhauer i Nietzsche se'n va anar, això ho saps tu. Però ell va fer Cosima Wagner. Wagner es va casar amb una filla de Liszt, molt més jove, i aleshores Nietzsche, després ho veurem, componia i li va composar una peça. I la Cosima se la va prendre. I el Wagner, i un dia, en una sessió, la Cosima tocava el piano i la va tocar. I Wagner se'n va enriure literalment. Se'n va aixecar, va ser una burla total, pública. Després veu que les peces, les seves obres, tampoc estaven bé, estaven prou bé. Vull dir que aquest va ser un factor determinant. I la qüestió d'aquesta que dius de l'estructura, que ara t'he tallat, però vaig continuar, és cert que s'estan fent molts estudis que ell pensava molt en l'estructura musical a l'hora de fer les seves. I quan estàs dient això de les parts, doncs jo crec que va per aquí, això, de l'estructura musical. Doncs això, vull dir, llavors en principi l'obra tindria 3 parts, inicialment més aquest pròleg. L'obra quedava tancada, és a dir, quedava molt ben tancada la tercera part, és a dir, perquè ell havia posat al final de tot, hi havia posat el que es coneix amb el nom dels 7 segells, és a dir, que l'obra quedava segellada, que aquests segells són tota una sèrie d'invocacions a la terra, unes invocacions a l'eternitat del món, etc. És a dir, que l'obra quedava perfectament tancada. 2 anys després, és a dir, decideix que fa falta una quarta part. Llavors aquesta quarta part ja diuen els especialistes que ja no té l'alçada, que no té l'altura que havia tingut fins a aquell moment. Aleshores, què trobem en aquesta obra? Com dic, en el pròleg apareixen tots els temes. I quins són aquests temes? Bàsicament són les seves grans intuïcions. Què són? Per una part, la mort de Déu. Què vol dir la mort de Déu? Que no serveix, és a dir, que s'ha acabat, és a dir, que no té cap tipus de valor la moral tradicional. Aquesta moral que ens diu que aquesta és una vida, però després de la mort ve una altra vida, que és la millor, etc. Que això ja no serveix, és a dir, Déu ja no hi és a dir, Déu ha mort. També significa que el llenguatge tampoc ja no té la importància que tenia, és a dir, el llenguatge, Nietzsche es dona compte que el llenguatge ja no serveix per dir com són les coses, perquè tot el llenguatge és metafòric. I aleshores, quan el llenguatge és metafòric no ens permet, no ens possibilita poder conèixer com és el món que ens envolta. El món sempre se'ns escapa. És a dir, sempre, hi ha un exemple molt clar, que és que fem una classe de ciències, és a dir, que és el més, d'alguna manera, el discurs més objectiu i més racional que podem trobar. Què ens diu? És a dir, el llenguatge de la física, quan ens parlen dels àtoms, ens diuen que un protó surt i va a caçar un electró.
aquest caçar, això és un llenguatge, això és una pura metàfora, és a dir, està clar que els protons i electrons no estan per ahí caçant. Per tant, és a dir, el llenguatge tot ell és metafòric. Aleshores, el llenguatge no ens permet, no ens possibilita conèixer el món que ens envolta. Aleshores, això també s'acaba, és a dir, l'amor de Déu també significa això, això s'acaba. Després, la següent gran intuïció que tindrà, és a dir, un cop tenim que Déu ha mort, tindríem la següent, que és l'etern retorn. Que aquesta la va tenir ell, aquesta intuïció de l'etern retorn la va tenir ell al costat d'un llac, dalt d'una roca, un 15 d'agost, i allà va tenir la intuïció de l'etern retorn. Què vol dir l'etern retorn? Doncs vol dir simplement que tota la vida, és a dir, es anirà repetint eternament. Que tot allò que hem fet, és a dir, ho anirem repetint sempre, és a dir, serà un procés etern. Aleshores, davant d'això, què és el que es pot fer? Doncs davant d'això ens diu només es pot fer una cosa, que és assumir-ho. És a dir, Nietzsche és un autor escèptic. És un autor estoic, és a dir, que accepta l'estoïcisme fins a les últimes arrels. És a dir, què podem fer amb això? És acceptar-ho, assumir-ho, fer-ho nostre, és el que denomina l'amor fati, és a dir, hem d'estimar la nostra vida, hem d'estimar el nostre destí. És a dir, per tant, doncs aquesta serà la seva, és a dir, l'etern retorn. Per tant, eternament estarem visquent les mateixes coses, eternament estarem passant per les mateixes situacions. Gran intuïció també aquesta, és a dir, la seva gran concepte. I després, la tercera i última, d'alguna manera, que és la que més ho ha portat, és la del superhome. Qui és el superhome? El superhome és aquell que ha d'arribar, és a dir, és aquell que ha de vindre. Aleshores, d'alguna manera, és a dir, tenim que l'espècie humana hauríem passat per tres moments. Un primer moment que seria el món animal, del qual hem sortit, és a dir, Nietzsche fa seva, és a dir, la teoria de l'evolució de Darwin, la té molt present, és a dir, l'accepta plenament, és a dir, el darwinisme. Aleshores, hem sortit del món animal, en aquests moments estem a mig camí entre el món animal i el superhome. I aleshores ell ho plasma, és a dir, la seva per la Zaratrusta està feta en forma d'uns textos molt breus, que són com si fossin uns evangelis. I aleshores hi ha un d'aquests epígrafs que és molt maco, que ens diu que Zaratrusta baixa a la plaça i veu allà tota la gent del poble contemplant amb un funambulista, és a dir, amb una d'aquestes persones que caminen per sobre d'un cable. Aleshores ho va veient i aleshores en un moment donat el funambulista cau i es mata. Aleshores Zaratrusta interpreta això, que vol dir que encara no ha arribat el moment que ell pugui donar el seu missatge. Qui és el funambulista? El funambulista som nosaltres, és a dir, som aquells que encara estem a mig camí entre el món animal i el superhome que ha de vindre. Qui és el superhome? Superhome, és a dir, d'entrada jo tenia un professor de filosofia, que era el senyor Valverde, poeta, que sempre deia el mateix, és a dir, superhome és Nietzsche, és a dir, tots els altres purs imitadors, és a dir, el superhome és ell. Però bé, qui és el superhome? Doncs el superhome és bàsicament aquell individu que fa seva l'amor de Déu, és a dir, que per tant, és a dir, accepta que només hi ha aquesta vida i que aquesta vida s'ha de viure plenament, és a dir, que aquesta vida hem d'acceptar el que ens ve, i aleshores també és el superhome que accepta, és a dir, l'etern retorn. És a dir, que quan sent parlar de l'etern retorn no li cruixeixen els dents, no s'espanta, no cau atemoritzat, sinó que tot el contrari, és a dir, que l'accepta, que ho fa seva. Aleshores això ens ho diu, és a dir, en una de les epístoles que ens posa, és a dir, ens diu que en un moment donat hi ha un, és a dir, que està dormint, li ha entrat una serp i aleshores té la serp a la boca, és a dir, que la té allà, que l'està ofegant. I aleshores el que li diuen és el crit que sent, aquest home que té la serp a la boca, imaginem-nos que li està sortint i té la boca que s'està ofegant, sent un crit que diu mossega-la, mossega-la. I aleshores finalment la mossega. Què vol dir mossega la serp? La serp simbolitza bàsicament, és a dir, aquest assumir que l'única vida que tenim és aquesta, i mossegar-la vol dir que ho fas teu, que ho acceptes, que ho assumeixes, que no acceptes l'excusa que hi haurà una altra vida després d'això. Doncs bé, això seria el Zaratrusta, d'alguna manera. Són, com dic, és a dir, són 3 llibres, és a dir, són escrits, la forma en què estan escrits és parodiant els evangelis, perquè és una paròdia total dels evangelis. Ell havia estudiat teologia, el seu pare era pastor protestant, per tant els dominava molt bé. Cada paràbola acaba amb un així per la Zaratrusta, que és element dels evangelis, vull dir que la construcció està molt ben feta, és a dir, amb molt de vocabulari.
Dins de per la Zaratustra hi trobem cançons, perquè hi ha cançons, hi ha cançons dedicades a la vida, al ball, etc. Vull dir, també hi trobem poemes, és a dir, que és una obra que és difícil de classificar, és a dir, no és un text de filosofia clàssic, és a dir, que et presenta la seva tesi i llavors te la desenvolupa, sinó que tu has d'anar d'alguna manera, has d'anar traient, és a dir, el que ens vol dir Nietzsche amb aquest text. El cant de ronda el fa servir Gustav Mahler a la tercera sinfonia. Hi ha un moviment en què una cantant canta un cant que està aquí. Okay. Què et sembla si anem a sentir una mica de Nietzsche? Francesc, ens poses l'àudio de Nietzsche? És una peça per a piano, no, l'àudio de Nietzsche, el primer àudio. Sí, és va escriure peces per a piano, més d'una hora de música per a piano. Un estil molt romàntic, no podem... I el fet de ser un fill d'un pastor protestant implica que la música també la va viure de petit, per tant la va treballar molt i es veu que improvisava molt i, de fet, la seva obra és notable, no és coneguda perquè la seva gran obra és justament el Zaratustra. I el Zaratustra, justament, un músic que filosofa caminant, inspira un altre músic, Richard Strauss, que agafa aquesta peça, la Zaratustra, i en fa una obra que és aquesta, que és un poema simfònic, en el qual fa a través, amb música, la seva visió de l'obra. I en publica el pròleg literal de la primera pàgina. No el llegiré, però sí que el pròleg, al principi, quan Zaratustra tingué 30 anys, deixar la seva pàtria i el llac de la seva pàtria i feu cap a les muntanyes. És allò que deies. Fixa't només una cosa. És a dir, que aquí ja comença la paròdia amb els evangelis. Quan Jesucrist té 30 anys és quan comença la seva vida pública. Doncs aquí, als 30 anys, se'n va cap a la muntanya. Allà gaudí del seu esperit i de la solitud i durant 10 anys no se'n cansà. Però a la fi mudà el seu cor. Es posà de cara al sol i li parlà així. O tu, gran astre. Fins aquí cito, perquè això és més llarg. I us ensenyo en aquest punt que parla al sol la primera pàgina. La primera pàgina estèticament és bonic, però és que a més diu moltes coses. Entre elles hi ha 3 notes que fan les trompetes. Ara, no ens podem saltar l'ordre, deixem-ho. Deixem-ho córrer. Per això volia el mòbil, Sí. I hi ha 3 notes que fan les trompetes, que és pam, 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 pam. Això, al principi? Doncs bé, ja ho canto, però és igual. Deixem-ho. No, és igual, és que segur, perquè és que no perdrem massa temps. És una aplicació del mòbil, vull dir, no... El piano. Espera't, La nota són aquestes, que fa la trompeta. Espera't, per aquí, Aquestes 3 notes, que ho fa 3 vegades i que us les ensenyo perquè són aquí al mig, aquí, aquestes 3. I per què us les ensenyo? Doncs perquè a més són importants. Per què tria aquestes notes? Ell vol, el títol de la peça és La sortida del sol.
l'origen, la natura, els orígens. I els orígens, tu has parlat dels orígens que ell coneixia, aquí també coneixia una mica els orígens, ens demostra que coneixia els orígens de la música, de les harmonies musicals. I aquí hi ha implícit, us sona aquests de Pitàgores, aquests experiments que feia, tu has parlat de l'enclusa, que l'enclusa del ferrer fa uns harmònics, fa uns sons més petits, vasos, amb això ho han fet tota la canalla, de vasos amb menys o menys d'aigua, i amb cordes, amb diferents tensions, i amb instruments de vent, més curts, més llargs, per fer estudis. I aquí anem en els estudis aquests. Aquí tenim, si em puc aixecar, sí, m'aixecaré, perquè això és una corda, imagineu-vos que és una corda sencera, així, doncs tocant, dividint la corda en 4 parts iguales i tocant les 3/4 parts, aquesta part en vermella, si la corda sona un do, per entendre's la nota que sigui, el so que dona, si posem el dit aquí en un traste de guitarra, per exemple, doncs és exactament el so de 4 notes més en l'aire. Per tant, si la corda a l'aire és aquest... Espera. De moment deixem posar això a la butxaca. I ara... Espera't, és que sona per aquí, em sembla. Això és la corda a l'aire, la corda sencera. Doncs els 3/4 de corda són aquesta. Per tant, alhora, si sonen totes dos alhora, és una de les harmonies. Sona malament, però gregorià. O bé... Espera't, Marc. Mira, vale? Sona això? Doncs són mitjanes aritmètiques. I això és, ho veureu, perquè, no sé si tenia... Sí, la mitjana aritmètica ens diu el primer supera el segon en el mateix nombre que el segon supera el tercer. I ell mateix va posar una xifra de 12 al primer. Per tant, la meitat de la corda, que és l'octava, és 6. El primer supera el segon en X i el segon supera el tercer en el mateix nombre. Si sumem la resolució d'això és una corda i mitja, veritat, la suma de 12 i 6, que seria aquí, 18, per exemple, i llavors dividit per 2, així es fa la mitjana, i obtenim aquí, que és el 9. La mitjana entre 12 i 6 és 9. I llavors la teoria ens diu 12 supera a 9 en el mateix número que 9 supera a 6. I això és veritat. És la primera demostració, es considera la primera demostració matemàtica d'un fenomen físic que es coneix. I després en va fer una altra, els pitagòrics, ell es creu que un segle i mig després, que és la mitjana harmònica que es diu, que ja no l'explicarem, només dir que els 2/3, tocant 2/3 de la corda, sona una quinta, sona la nota sol. Si abans era un fa, això seria el do, doncs els 2/3 parts de la corda, la mitjana harmònica, és un sol. I tot això és per dir que Richard Strauss, comença aquesta sortida del sol de Zaratrusta tocant aquest so. Fa tots... La quinta, que és la mitjana harmònica, i l'octava. Però al mateix temps, de sol al do més agut, hi ha una quarta. De manera que aquí, aquestes 3 notes, tenim tota la teoria de Pitàgores
que queda reflexada en aquest quadre de l'Escola d'Atenes de Rafael, de principis del Renaixement, del 1510, i aquí hi ha els noms. Pitàgores és aquest, que té un assistent que li dona una taula, i ara la veurem detallada. La va fer amb personatges de l'època. Per exemple, Plató és el número 14 i la cara és de Leonardo da Vinci. I aquesta és la taula, aquesta que li ensenya aquest assistent, que ara la veurem més detall, és aquesta. I aquí tenim el 6, el 8, el 9 i el 12. El 12 és la corda sencera, 6 és la meitat de la corda, l'octava, el diapasón, 9 és la mitjana aritmètica, que és el diatessaron, la quarta, el Deep Purple, per entendre'ns, el gregorià, i la quinta, que també és el 8, que és la mitjana harmònica, els 2 terços, que és el diapente. Llavors, a més, aquesta taula ens posa aquest triangle místic que té 4 fileres, un 1, un 2, una de 3 i una de 4, que sumades fan 10, que és el tetractis, i això vol ser el 10, és un X. Bé, aquest és, doncs, per tornar a la pàgina, aquesta inicial. Aquesta, i ara sí que podem sentir el vídeo aquest del Zaratustra, aquesta introducció que dura molt poc. Són 3 vegades aquestes notes, les 2 primeres en menor i la tercera, diguem-ne que va a la vençuda, és allò del túrmix, 1, 2, 3, el 3 és el que desenvolupa una mica i acaba amb un preàmbul molt curt. No és aquest. No, és la primera de totes. La primera de totes. Bueno, a veure si no... Potser... No. Una que posa... Espera't. Bueno, deixem-ho. Si no, ja la coneixem tots, és igual. No, tirem endavant, no passa res. No, tirem endavant. És l'àudio que ve després de les diapositives. De la Simfònica de Boston amb el Seiji Ozawa, de director. És un director genial, una versió fantàstica. Però bé, de totes maneres, anem tirant. Aquesta és una obra emblemàtica d'un compositor que coneixia molt bé, pertany a l'època total, són contemporanis absoluts i coneixedors d'un de l'obra de l'altre, i és molt curiós això. I també passa amb Mahler, que agafa el cant de ronda al final, que també el posa amb un molt dramàtic, per cert. Aquest és, diguem-ne, més programàtica i més descriptiva. Bé, si no el trobes no t'envies. És la primera d'aquest. Però és igual. Ja tots ho coneixem, és la música de la pel·lícula del Kubrick, l'Espacio, etc. Bé, tirem endavant. Només això, d'aquesta pinzellada de Nietzsche, que era... Aquestes timbales també fan quartes, per cert, és a dir, mitjanes aritmètiques. Ara el tant major.
surt el sol gairebé de veritat. Això és només la primera pàgina, això ha passat de seguida. Ara demanaves, bueno, no, això té unes quantes pàgines, pensa que això són molts pocs compassos. Però això són les timbales aquestes que se senten, són aquestes, i són quartes també, do, sol, do, sol, do, sol. És a dir, és tot com ara en diria això, encriptat. És una música una mica encriptada, però ho té molt, això. Vull dir, coneixen molt bé. Bé, és un detall del nivell d'aquesta gent en general, no? D'una part de Nietzsche, d'aquesta categoria absoluta, no? Perquè són capaços, ho fan tot bé i d'una manera meravellosa. Dius, això sembla un miracle. No? I aleshores, bé, aquest és un fet rellevant en el sentit que és una obra potent que els artistes més compromesos, més que estan més al dia, diguem-ne que els implica, estan allà i posen la seva cullerada. I en aquest cas, doncs, a més, és un orquestrador extraordinari, és una obra, en fi, és una obra mestra. I d'alguna altra manera, tirant una mica més enrere, on realment la figura del caminant és transcendent és en el romanticisme. Sobretot les parts més saxones, diguéssim, Àustria, Alemanya, i suposo que és arrel de l'estètica de Baumgarten, no? De Baumgarten, sí. A partir de l'estètica, és a dir, a partir de Baumgarten es posa de moda, d'alguna manera, l'estètica que és la contemplació dels paisatges. És a dir, pensem que fins al segle XVII-XVIII no hi ha paisatges. És a dir, les muntanyes, els boscos, per l'època medieval, són uns llocs que són lletjos, són llocs perillosos i on oposar-s'hi. Aleshores, és a dir, hi viuen els lladres, etc. És a dir, és un lloc on no s'hi pot posar, és perillós. Això canvia, és a dir, això es canvia bàsicament a partir de Baumgarten amb l'aparició de l'estètica, que ja implica, i amb l'estètica apareixerà també el paisatge, és a dir, una nova manera de mirar, perquè el paisatge implica un nou tipus de mirada. I després, i dins del paisatge, és a dir, dins de l'estètica i el paisatge, també serà molt important un concepte que Kant teoritzarà, que és el concepte de sublim. El concepte de sublim és, en principi, és una sensació que tenim davant de la naturalesa i la sensació en qüestió és que és una cosa que ens genera terror, però al mateix temps també ens genera plaer. L'exemple típic és contemplar una tempesta d'aquelles que sembla que el cel ens hagi de caure al damunt, etc. O la imatge clàssica també és la d'una persona contemplant una tempesta en el mar quan les onades s'enlairen, és a dir, que sembla que s'ho hagin d'emportar tot. Doncs bé, això Kant ho denomina com una cosa que és sublim. Clar, el tema que també s'han hagut d'ocupar els historiadors de la filosofia, etc., és si poden haver-hi obres d'art que siguin sublims. Clar, una obra d'art és una cosa feta pels humans. Clar, perquè un paisatge és una manera que tenim de mirar, però en principi, sí, els paisatges també ho fem nosaltres, però en principi tenen una part que no depenen de nosaltres, és a dir, els Alps estan allà, és a dir, l'Himàlaia està allà, vull dir que la podem destrossar més o menys, però vull dir, en principi hi ha una base que no depèn de nosaltres. Però clar, l'art sí, l'art tot depèn de nosaltres, és una obra nostra. Aleshores, pot haver-hi, entenent el concepte de sublim d'aquesta manera, alguna cosa feta pels humans que pugui ser sublim. Aleshores, és a dir, alguns el que ens han plantejat és que sí que pot haver-hi algunes obres, com pot ser, per exemple, un gratacels. Un gratacels, vist des de les alçades, és una cosa que pot generar, el fet de contemplar-ho és una cosa que pot ser plaent, però al mateix temps també pot generar terror. És a dir, una altra cosa que també ho pots fer-ho, per exemple, és Txernòbil. Clar, en aquests moments ja hi ha turisme per anar a la zona on hi havia abans de la guerra, és a dir, perquè ara la cosa és complicat, però abans de la guerra ja hi havia tot un turisme que se n'anava a Txernòbil. És a dir, és una cosa que en principi hi ha radioactivitat, és a dir, pot ser que sigui perillosa, però és a dir, estem allà, és a dir, en aquest xoc, és a dir, entre allò que ens genera terror, però al mateix temps també pot haver-hi plaer. Doncs bé, això es necessita, perquè pugui aparèixer el paisatge, necessita tot això. I aleshores
Al segle XVIII sí que hi haurà grans, en la poesia ens trobarem en grans caminadors, poetes caminadors. El Hölderlin farà cents de quilòmetres caminant, etc. És a dir, que això doncs, formarà part d'aquella època. La poesia també és un element que serveix de font d'inspiració a músics, especialment a Schubert, que agafa la figura del Wanderer, del caminant, i l'utilitza molt. És el gran... Però abans ho havia fet Haydn, per exemple, i ho havia fet i després Schoenberg, però ara ens centrem només el més important, que és Schubert, i ara, Francesc, ens saltarem unes quantes coses i et diré endavant perquè s'està fent tard. I el Wanderer és aquest sentit del personatge confós, dubitatiu, que no sap on caure, no sap on anar, etc. I això és un element molt freqüent a la literatura romàntica i especialment en una obra, que aquesta no ens la podem saltar, que és el Winterreise, el viatge d'hivern, de Wilhelm Müller, que és un poeta que se'l coneix i fins ara ha estat una mica menys tingut perquè és aquest que va musicar Schubert. Gràcies a Schubert se'l coneix. I bé, Schubert hi va fer molt, certament, perquè és una música fantàstica, però ell també és un gran poeta, molt elogiat per Heine, per exemple, i era un personatge que, a més, estava de molt jove en un cercle allò, diguem, de l'entorn artístic, que és tan important. Doncs un mecenes juntava una colla d'artistes, pintors, Hensel, casat amb la Fanny Mendelssohn, la Felix Mendelssohn, Ludwig Rhapsody, un altre poeta que havia musicat Schubert, ell mateix, i fan tertúlies literàries i musicals i de tot tipus, i artístiques. I allà entra una col·lecció hi ha també l'autor d'un recull de cançó folclòrica i és quan agafa la cançó folclòrica alemanya una empenta perquè tots aquests altres artistes la van agafant. I és aquest retorn al folklore del país, etc. I aquí entra la figura també del Müller, aquest que Schubert el descobreix. I és un viatge en què hi ha de tot. Hi ha l'abandonament, el refús a la societat, tots els elements romàntics, la tempesta, l'abandó, l'errant, vagabundeig, no sé, la figura del vagabund. I aleshores ell agafa i ja dic, Francesc, ja que necessites, ves passant, jo et diré el següent, fins que ens aturarem amunt, que és la gralla. I això, encara que... Bé, aquesta és Gute Nacht, la primera, en què el piano fa els passos i és... Ara ens estaríem tota la nit, perquè això no pots... Amb la veu del Fischer-Dieskau, un dels millors tenors de la història. Foraster arribava i foraster me'n vaig. Bé, passem. Passem, que hem d'anar acabant. Aquest és el Tiler, el passem també. Una gralla em va seguir en sortir de vila i em segueix encara avui per damunt, rondant-me. És a dir, canta una gralla. Però és sublim, tot això és una cosa... Aquest és un miratge, una llum dansa davant meu. Jo la segueixo aquí i allà. I vaig de grat, tot i saber que sedueix el caminant.
Passeu. I aquesta és la darrera, que és el violaire, un músic ambulant. Pots posar una mica més alt? Aquesta està gravat una mica més baix. Una mica més. Gràcies. Acaba dient, quan canti els meus versos sonaràs per mi. És a dir, és un músic ambulant però de viola de roda, és a dir, aquell que no sap fer res de res. Vull dir que no és, el que no sap tocar res de res toca la viola de roda, perquè només s'ha de fer que rodar, no? I és una imatge diguem-ne que ningú no l'escolta ni el mira un sol cop en aquest violaire, no? I ell al final s'hi sent com atret i acompanyat, no? I dius, tocaràs per mi, és a dir, acaba fatal. Ja està. I aquest, no sé si ja ens hem passat molt de l'hora. Jo crec que ens hem passat del temps. Si algú vol fer alguna pregunta, perquè com veieu, tots aquí podem estar donant-li sense cap problema, vull dir que... Per això dic, si voleu alguna pregunta o algun comentari... A què podem... Home, deixeu-me que posar un... De música ambulant a música ambulant i fem una pinzellada del flaner. Hi ha un altre cas amb una lletra molt semblant a aquesta de Miller del segle XIX, que és de Bob Dylan, que és Mr. Tambourine Man, que parla d'un molt el mateix, el senyor de la pandereta, és a dir, el de la pandereta ja també és l'últim racó de món, vull dir que ja quan ningú sap què tocar, toca la pandereta. El senyor de la pandereta, toqueu una cançó per mi, no tinc son i no tinc on anar. Senyor de la pandereta, toqueu una cançó per mi, me n'aniré amb vos amb la dringadissa al matí. No sap on anar, està per al carrer, també diu en un altre punt, en un altre moment, diu, no tinc amb qui trobar-me i els carrers antics i buits estan massa morts per somiar. I aquest és un deambular per la ciutat arrossegat, diguéssim. Mr. Tambourine Man, play a song for me. I'm not sleepy and there is no place I'm going to. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. In the jingle jangle morning I'll come following you. Though I know that evening's empire has returned into sand. La lletra és esplèndida i correspon una mica al rondaire de ciutat. Bé, en el segle XIX, final del segle XX, i amb això d'alguna manera diguem amb l'exposició, de qui fa el senyor Walter Benjamin, final del segle XIX apareix per la ciutat, apareix una figura nova, perquè fins ara tot el que hem estat parlant de caminar sempre ha sigut un caminar fora les muralles. És a dir, són persones que van d'una ciutat a una altra, és a dir, sempre ha sigut, van per la muntanya, Nietzsche doncs el tenim a 2.000 metres d'alçada, però sempre ha sigut un caminar fora muralles. Però clar, en el segle XIX es posarà de moda el caminar dins de les muralles, és a dir, apareixerà, sobretot la paraula és francesa, apareixerà el flaner. El flaner, és a dir, és una persona, està lligat amb la burgesia, perquè és una persona que té temps, d'alguna manera, és a dir, no treballa, i la seva funció, és a dir, el que fa és passejar per la ciutat. Sobretot apareixerà a París i apareixerà també a Berlín. Després també suposo que també hi ha altres ciutats, però el més conegut són París i Berlín. Aleshores, és a dir, és una persona, és a dir, que converteix la ciutat és un llibre de text, perquè la llegeix, la interpreta.
És a dir, el flaner és una persona, és a dir, que passeja, però és un passejar en el que mira, contempla, analitza i comprèn tot allò que va veient. I un dels llocs pels quals més passejaran, un dels llocs que serà de meravella per al passeig, seran els passatges. És a dir, els passatges que es van posar de moda en el segle XIX. És a dir, a París està ple de passatges. Doncs bé, aleshores en els passatges el flaner ho té molt bé perquè, és a dir, allà pot veure la gent que passa, però també pot contemplar els aparadors amb el que això significa. És a dir, amb el que significa de com la ciutat està canviant, de com la ciutat està evolucionant. És a dir, un dels primers que farà això, és a dir, que farà de flaner, que parlarà de la ciutat en aquest sentit, serà un poeta, que serà Baudelaire. Baudelaire serà un dels primers, és a dir, que farà, que inicialment, d'alguna manera, en els seus poemes serà un cant al progrés, és a dir, com la ciutat està progressant, com està avançant, però després passarà a ser un crític de la ciutat. Doncs bé, Walter Benjamin, és a dir, escriurà, és a dir, sobre la figura del flaner. És a dir, ell no és un flaner, però és a dir, sí que escriu sobre la figura del flaner. I de fet doncs, tindrà, per exemple, un dels llibres inacabats, perquè de llibres acabats només en té un, és a dir, que és un sobre el seu estudi sobre el teatre barroc a Alemanya. Les restes són obres inacabades, però en tindrà una que és una de les que s'ha fet més famós, que precisament es diu el llibre dels passatges. Doncs bé, és a dir, ell analitzarà, d'alguna manera, ell el que farà és analitzar sociològicament la figura d'aquest personatge. Clar, a partir d'aquest flaner, que es repeteix una persona ociosa, una persona que no ha de treballar, després sortiran altres flaners, és a dir, sortiran altres tipus de persones que viuen a la ciutat, que deambulen per la ciutat, que contemplen la ciutat, que l'estudien, que l'entenen, i aleshores, d'alguna manera, aquesta cançó ens parlaria d'un d'aquests flaners. D'alguna manera, que seria el Rodamont, etc. Bé, si hi ha preguntes, comentaris... Al Fèlix tenim la sort uns quants aquí que d'alguna manera ja el anem trobant amb classes de filosofia. El Roger jo me l'he trobat amb temes de divulgació musical, però que resulta que les feia Joan Vives, no ell. I m'ha sorprès gratament que potser tindríeu que inaugurar un tema de classes de divulgació, així com has començat a fer una miqueta el tema aquest de Zaratustra i Strauss i tal. Això seria molt interessant, o sigui, bueno, ho deixo aquí. Què dir? Gràcies. Sí. Sí. Gràcies a vosaltres per haver tingut la paciència d'estar aquí en ple calor i estar aquí escoltant, doncs per tu és un plaer. I moltes gràcies. Bueno, sí.